Al llarg dels darrers anys, l'Ajuntament d'Alcúdia ha engegat diferents campanyes per acabar amb la venda ambulant il·legal, un problema que esdevé més crític a l'estiu. Aquesta vegada es vol conscienciar els ciutadans dels perjudicis econòmics que suposen als comerciants comprar un venedor sense llicència. Ulleres, capells, bosses i pel·lícules en DVD. Tots són objectes decomissats a venedors ambulants del Port d'Alcúdia. I és que quan es pon el sol aquest carrer s'omple de venedors il·legals, un problema que la policia local intenta aturar, però que necessita de la col·laboració dels ciutadans perquè no els comprin. Per això s'han penjat cartells informatius. Hi ha una qüestió evident, que és que si ningú compra no hi haurà venedors il·legals. I per tant el que intentem amb això és advertir i un poc fer una feina didàctica per evitar que hi hagi consumidors de productes de venda il·legal. De fet, els comerciants se senten molt perjudicats per aquestes pràctiques. Durant l'estiu, gran part dels seus clients són turistes i per això troben que els cartells s'haurien d'haver redactat en altres idiomes a banda del castellà i el català. Molt malament perquè han fet lletres en català i en castellà. I aquí tots són inglesos. Anglesa, nòrdic, el que sigui, menys en la seva idioma i ho han de dir en la seva llengua. És ridícul dels temps que estem fer això. Això crec que és que ho han d'arreglar, no ho arreglaran mai. La gent no està molt d'acord amb els puestos ambulants, perquè resten gent que entri dins les tendes. Fins al mes d'agost, la policia local ha aixecat 424 actes per venda il·legal i l'any passat varen arribar a 664, a més de confiscar gran quantitat